dia a tots, companys i companyes, un dia més al nostre canal. Són les 7:46, quasi les 8 del matí, i ara mateix vaig a despertar la meva companya, Joana, perquè estarà sobant-la, així que vamos allá. Bueno, anem a despertar la nostra companya Joana, que deu estar sobadíssima. Mireu, ja mireu quina cara que porta de dia. Joana, bon dia! Joana! Però què fas, tia? Però és que no es pot viure amb tu o què? Bueno, vinga, va, surt del llit ja, vinga, va, surt. Pues res, després d'aquest despertar que m'ha fet aquí la meva companya, anem a fer la nostra rutina ja de dia i tot el que fem durant el llarg d'aquest dia, perquè els atletes fem de tot també. Higiene corporal diària després de sortir del llit, estem aquí amb la Joana fent l'esmorzar perquè com tot atleta allò fit total, doncs hem d'esmorzar bé. Fruita, copos d'avena, llet, barrides, que no faltin, les nostres torrades que ara farem. I bueno, doncs res, nois, aquí us deixem perquè anem veient la nostra rutina. Bueno, ja estem preparades, són les 8:18 del matí. La Laura no sé què està fent, mira, aquí la tenim, que crec que això d'aixecar-se abans que jo no li ha anat gaire bé. No. Anem a sortir per la porta, bueno, per molts llocs no podíem sortir. Què opines, Laura, sobre el tema? De què? Doncs que hauré d'apagar les llums, no estaria bé. Però bueno. I bueno, pues el Team Calesti se'n va entrenar, perquè ja era hora, no? Bueno, el dia d'avui, que sabíeu, company, ens centrarem en el bàsquet, bàsicament. Perquè sabeu que nosaltres som bueno, ja sabeu que tenim un programa on el nostre canal es basa bastant en el multiesport. I doncs avui ho volem enfocar Més cap al bàsquet. Més cap al bàsquet. I doncs això. Perquè volem tocar parts tècniques de tots els esports perquè pugueu veure petites cosetes que es poden fer. Les grans pros que som, vamos, perquè és que... Yeah. Por favor. Calestis teníem que ser. Tenim veïns i tots, mira. Bueno, heu vist els nostres veïns? Hem hagut de tallar. Hem hagut de tallar perquè, més que res, per tema de... Adéu, veïns, adéu. Bueno, doncs anem a disposar a sortir pel carrer, que encara és de nit, a alguns llocs.
Primer de tot, trobem la triple amenaça, una posició bàsica que ens serveix per passar, botar o tirar. Una acció molt important en el bàsquet i que ens deriva al pivot. Una acció que requereix el moviment de tot el cos i es realitza amb un peu fix i l'altre en moviment. El fix l'anomenem peu del pivot, sempre utilitzant la part delantera del peu, les cames i els braços en flexió i amb separació de peu. Implica un moviment rotatiu del cos amb una acció conjunta de les caderes i el tronc. S'utilitza principalment per guanyar posició com a protecció i per defensar la posició del jugador en el camp i la pilota. També trobarem diversos tipus, com és l'anterior, que és desplaçant el peu en el sentit de la puntera, i trobem l'interior, que és amb el peu lliure per davant del cos, i l'exterior, que és amb el peu lliure per fora del cos. A part, també trobem el revers, que el peu es lliure es desplaça en el sentit del taló. A continuació, podrem observar com es fa un pivot si tens un defensa, ja que fins ara ho hem vist només per la part tècnica i només en una persona. Normalment, quan es realitza el pivot, hi ha també un defensa. Per finalitzar l'explicació, direm que tu quan vols realitzar un pivot, quan demanes la pilota, a l'hora de fer el salt, si tu caus amb els dos peus alhora, podràs triar quin peu és quin, és a dir, quin és el fixe i quin en moviment. En el cas de que els peus caiguin per separat, és a dir, primer un i després l'altre, el primer sempre serà el fix i el segon serà el que sempre està en moviment. Bueno, estic al pàrquing, estic esperant que la Laura es acabi de dutxar, que per cert és molt lenta la pava, però no passa res, jo li perdono. I bueno, us venia a parlar una miqueta del que és l'entrenament invisible, perquè sempre ho hem anat dient, però mai hem destacat o hem concretat amb el que era. Bueno, com el seu propi nom ho diu, és la part de l'entrenament que no es veu, com és el descans, la nutrició o les activitats que ens engloben al nostre dia a dia o que ens agraden. I bueno, nosaltres hem volgut fer un petit recopilatori del que fem durant les tardes o tot allò que no té a veure amb el nostre entrenament, que òbviament sempre algú hi ha, no?, dels nostres gustos, etc. Però bueno, he hagut de tallar el vídeo perquè tenia aquí una senyora mirant-me i m'he intimat una miqueta. I pues res, i això. Pues comencem a veure. Bueno, pues ja s'ha acabat el nostre dia, podríem dir. Cansadetes, bastant, però bueno. És el que hi ha. I bueno, volíem vindre-us a recordar dels aspectes tècnics del dia pivot. d'avui, perquè és important que, bueno, pues que el nostre vídeo tingui una finalitat. I llavors, doncs, bueno, què podríem dir, millor dit, destacar del dia d'avui? A veure, primer de tot, que el pivot s'ha de realitzar amb un peu fixe. Sempre, o sigui, sempre hem de tenir un peu. Hi ha un peu fixe i un peu lliure. El peu lliure és el que utilitzarem doncs, per moure tot el cos a l'hora que el desplacem i, clar, és la barrera bàsica de protecció al fet de poder-se desplaçar cap a un costat cap a l'altre. Després, per una altra part, tot això implicarà que tinguem una rotació sencera de tot el cos. Llavors, el pivot, en el fons, tu ja ho has vist, clar, és un moviment que implica tot el cos corporalment, per molt que tinguem un peu base que estigui fixe sempre. La finalitat és poder guanyar posició en el camp i protegir la pilota dels teus contrincants, saps?
I bueno, i podríem dir que alguna cosa més de finalitat? Oh, i tant. A part de la finalitat... No, a veure, de finalitat no podem destacar molt més. Però podem destacar una cosa molt important, que Molt trobem bé. diferents tipus de pivots. Això sí. Diferents tipus. Hi ha uns tipus que són anteriors i uns tipus que són posteriors. Quina diferència hi ha entre un anterior i un posterior? Doncs està molt clara. L'anterior és quan la nostra rotació sempre la fem cap a la puntera del peu, però la posterior quan la fem cap al taló, o sigui, la rotació sigui a la inversa. I hi ha un factor molt clau, que és que dins de les anteriors trobem dos tipus, les interiors i les exteriors. És clau. Vamos, I que bueno, en el fons podríem dir que us hem ensenyat... Un dels millors moviments del bàsquet. Exacte. Perquè és un moment clau per guanyar posicions, per defensar la pilota, etc. Us serveix per tot. I si fiqueu un partit, vamos, El ho veureu provareu seguríssim. segur. I no podríeu tindre millors profes per ensenyar-vos. Vamos, perquè és que som unes cracs, Oh, tu diràs, bueno, us esperem en el pròxim vídeo d'aquest canal. Sí, que jo crec que no sé per què tenim pinta de Messi i Cristiano, tu i jo, i li donarem a la pilota de Qui futbol. serà aquí? Ho veurem en el pròxim vídeo. Subscriviu-vos, perquè a baix us deixem tota la informació i passeu pel nostre Instagram. Ah, i ja sabeu, a descansar, que demà És veritat. ens queda un dia molt dur, Recordeu-vos l'entrenament invisible. Bona Adéu!